A l'anterior episodi de Passeu Passeu ens vam endinsar a les granges de llet nostra per conèixer com es reprodueixen les vaques. Vam aprendre que la gestació dura 9 mesos i que els vedells es posen de peu durant la primera hora de la seva vida. A més, els grangers de llet nostra deixen de munyir les vaques 2 mesos abans del part. Aquesta setmana us explicarem el procés que segueix la llet pas a pas. Ens acompanyeu? Passeu, passeu! Avui parlem de com produïm la llet. Abans que puguis gaudir la llet a casa, hi ha un munt de feina. Les vaques comencen a donar llet després de la primera cria, a partir del primer part. Des d'aquest moment comencen a ser incorporades a la producció. A les nostres granges, en condicions normals, una vaca es muny 2 o 3 vegades al dia de mitjana i obtenim d'ella una quantitat diària d'entre 25 i 35 litres de llet. Després, el següent pas és controlar que la llet tingui la qualitat adequada i que estigui lliure de bactèries. Per aquest motiu, s'envia a analitzar al Laboratori Interprofessional de Catalunya. Quan es confirma que la llet té les condicions òptimes pel consum, es fa la recollida per portar-la a la planta d'envasament situada a Vic. En total, des que la llet surt de la vaca fins que s'envasa, passen entre 24 i 48 hores. Per això arriba tan fresca a casa teva. Esperem que t'hagi agradat com es fa la llet a casa nostra. Nosaltres seguim, que a la vida a la granja sempre hi ha coses a fer. Fins aviat!